Did you ever see Saint Nick on a pogo stick at the North Pole, at the North Ever see an elf sitting on a shelf at the North Pole, at the North Pole, where the candy canes grow? Mira, posa-li en vermell. Sí, eran. Després va que venir hermana, però ara perquè el tio ja et coneix. Ara qui va? Vas tu? Vinga. I ara, a poc a poc, el tio és gran, és gran com jo, a poc a poc. Quina xula! Oh, quina xula! La mama mira. I ara que t'has dues em mireu.